espai mentre aquí patim l'absurd, invertir en projectes amb els que tots perdem. Està menys bravo veure com aquesta gent llença els diners mentre altres moren. Quantes persones podrien viure amb el que costa el teu absurd viatge? Fa por pensar que hi ha gent que ho podria comprar tot. És una realitat que el patiment de la riquesa és injust. Quin és el sentit d'un viatge sense destí? Quin és el sentit de perdre-ho tot abans de sortir? Els diners mouen el món, maten i donen vida. El nostre cel no tenim Déu, tan sols diners i avarícia. Potser hauríem de canviar i hauríem de pensar quin és el